Aquest Ajuntament, evidentment, seguirà fent, com marca l'ordenança, les convocatòries per concurrència competitiva, però sí que ens hem adonat en aquest període de pandèmia que hi ha altres motivacions que provoquen que moltes voltes aquesta limitació ens ralentissa molt en l'atorgament de determinades ajudes a associacions d'aquest poble. Som l'únic poble, a més, que en la seva ordenança s'autoimposa un límit, en aquest cas d'un 25%, per ajudar a les associacions, que això en altres pobles no existeix, que de molt bona voluntat vam fer quan vam aprovar l'ordenança, però que a nivell tècnic, sobretot a nivell tècnic, és qui fa aquesta proposta a l'àrea de participació, s'hem adonat que és molt complicat portar-ho endavant. Després de 3 anys d'aplicació de l'ordenança, la forma de distribuir les subvencions seguirà sent la concurrència competitiva perquè s'han adonat, per supost, que és la millor manera i la més justa de repartir els ingressos públics i la intenció d'aquest govern, a instància també de la pròpia part tècnica de l'Ajuntament, és que aquesta limitació estiga o no, estiga en tot cas regulada en primer lloc en un pla general de subvencions i a banda en les bases d'execució pressupostària que s'aproven anualment junt amb el pressupost.